Hola, bon dia. Avui estem així en l'Institut Lies La Sénia. El grup R4 està treballant per fer unes entrevistes a l'alumnat i al professorat. La festa pinta molt bé. Són les 2 de la vesprada i el dia ens acompanya. S'espera una participació vora 200 alumnats i 40 professorats de tot el centre. Ara mateix es respira una energia molt bona i positiva. Aquest curs, Espinaliers, s'emmarca en un projecte més ampli que hem anomenat Més paraules, més pantalles, que és el que tots tenim una samarreta, i que esperem ens ajudi a millorar la competència emocional i el valor de la paraula. Moltes gràcies per la seva assistència a l'alcaldessa de Paiporta, Isabel Martí, ha excusat la seva presència del regidor d'Educació, Alejandro Sánchez, gràcies al regidor de Benestar Social, Rafael Badea, i el nostre ajuntament de Paiporta, sempre implicat en l'educació. La conselleria es dona suport sempre i ens ha concedit un any més un projecte d'innovació i investigació. Aquest curs, Espinaliers, s'emmarca en un projecte més ampli que hem anomenat Més paraules, més pantalles, i que esperem ens ajudi a millorar la competència emocional i el valor de la paraula. Vull agrair la presència de la presidenta del Consell Escolar, Encarna Cuenca, la coordinadora de convivència del Consell d'Educació, Mònica Añó, la directora del Cefire d'Educació Inclusiva, Mabel Villascusa, la directora del Cefire de València, Maria Teresa Vendrell, i l'assessora, Arantxa, i els directors dels nostres col·legis escrits. També vull que agrair molt especialment a Maria José Cortijo, la presidenta de l'AMPA, de l'Institut, que sempre es dona suport i s'acompanya, i a les famílies que avui esteu per ací, col·laborant en totes les iniciatives que afecten a l'educació dels vostres fills i dels nostres alumnes. Especialment també vull agrair a l'equip educatiu, que s'ha implicat molt, ni més ni menys que 34 professors, i n'hi ha gent de tots els departaments. Gràcies sobretot a vosaltres, a tots aquests que aneu ací de roig. Sense vosaltres, els 200 primaris que n'hi ha apuntats, això no seria possible. I especialment als majors, que són tutors d'alumnes menuts. Tessa és una alumna de primer de l'ESO. Tessa, com t'agradaria que fos la teva parella Pigmalió? M'agradaria que fos amable, que m'ajudara i que m'ho passara bé amb ell o ella. Ens acompanya Dani de l'E12 per a contar-nos la història de com s'ha arribat al programa Pigmalió. L'any passat, en 6è, quan va venir a fer la visita a l'institut, em van comentar el projecte Pigmalió i ara que tinc l'oportunitat d'apuntar-me, doncs m'he apuntat per a provar. Ens acompanya Miguel de l'E12 per a contar-nos la història de com s'ha arribat al programa Pigmalió. Quan vaig anar al centre de visita per al següent any anar ja a primer de l'ESO, em van contar com era el programa Pigmalió i em va interessar. Així que em vaig apuntar per a rebre l'ajuda a l'integració del centre i després tornar-la. Molt bé. Tenim ací a Marcos del curs primer d'ESO i li anem a fer una pregunta. Coneixes el programa Pigmalió? Sí, consisteix en que un alumne nou li assignen a un alumne més major per a que li ajudi a estudiar, fer els deures i a integrar-se a l'institut. Moltes gràcies. Estem amb Aina del grup E12. Volem preguntar-li en quins aspectes creus que ajuda el projecte Pigmalió als xiquets de primer d'ESO. Els ajuden si tenen algun problema al pati o si tenen alguna dificultat per adaptar-se als estudis. Gràcies. Estem amb Berta, del grup E14, i anem a preguntar-li què és un Pigmalió. Un Pigmalió és un alumne o alumna major que tu que t'assignen i que t'ajuda tant en problemes a l'institut com en problemes personals. Gràcies. Estem amb Hugo de l'E12. Hugo, què esperes avui d'aquesta festa? Espero conèixer el meu Pigmalió i passar-ho bé. Vale, gràcies. Ens acompanya Maria, professora d'Educació Física d'aquí del centre de Lies La Sénia. Maria, la festa comença amb un xoc. Quin xoc és?
Sí, la festa comença amb un xoc, que és el xoc de les targetes, on cada parella troba el seu Pigmalió. I després d'això passem a un xoc que s'anomena la mudança. Val. La mudança consisteix, hem preparat 10 carrils, perquè són un total de 200 persones, són 100 parelles, sí. En cada carril hi haurà 10 parelles. Han de transportar material d'un lloc a l'altra zona, que està delimitada, amb la normativa de que no poden utilitzar les mans ni la boca. Han de passar de parella a parella, de manera que fomentem la col·laboració, la cooperació entre uns i altres i ja van coneguent-se. Val. Ja està, gràcies. Gràcies. Aprofitem que tenim a l'alcaldessa Pai Porta, Isabel Martín, per a preguntar-li. Cal recolzar l'educació en els valors? Evidentment, jo crec que l'educació és un dels nostres pilars fonamentals i sobretot l'educació en valors, no? Perquè al final jo crec que totes les disciplines són importants, les matemàtiques, la física, la sociologia, però jo crec que totes elles han de tenir una cosa en comú, que són els valors i fomentar-los, no? Perquè des d'ells és des d'on podem tindre pues, unes generacions futures encara millors. Molt bé, gràcies. Ah, ja està. Estem amb el regidor de Benestar Social, Rafael Gadea, i volem preguntar-li, són imprescindibles aquestes jornades per aconseguir una educació inclusiva? Bueno, jo imagino que aquestes jornades, com totes les jornades que van dirigides a integrar a la gent, a posar en contacte a persones, en aquest cas, amb més experiència, amb altres amb menys experiència, acollir-los, pues, bueno, me sembla una idea magnífica. En el meu cas, jo aquesta experiència perquè els meus fills han sigut pigmalians i m'han contat com funciona el programa i bueno, crec que és una de les idees més bones que se poden implantar en un institut. Gràcies. De res. Hola, estem ací a la presidenta del Consell Escolar d'Educació, Encarna Cuenta. Encarna, cal la participació de tota la comunitat educativa per a la convivència? Absolutament, per a la convivència i per a definir la societat que volem i com la volem estructurar. I això entre qui ho ha de decidir? Doncs tota la comunitat educativa, perquè si ho penses bé, si estem pensant en la convivència en el centre escolar, moltes vegades el que passa és que estem traslladant models de fora al centre. Per tant, aquests models han de servir tant a dins com a fora del centre. I aquí se trobem dins i fora? A famílies, a profes, a tot el món. Per tant, és cosa de tots. Val. Moltes gràcies. Sí. A tu. Ens acompanya la coordinadora de Convivència de l'Educació, Mònica Añón. Hola, bon dia. Encantada d'estar aquí amb vosaltres. Com s'explica que les xarxes estiguen perjudicant la convivència? Home, perquè les xarxes socials també és un tema que tenim que treballar des de la part social i des de la part i des de tot el currículum, inclús treballar-la des de tots els centres, perquè dificulten la convivència en part, però si s'utilitzen positivament també són una ferramenta fantàstica. Aleshores que se pot invertir la situació i jo crec que les xarxes socials és una forma d'expressar-se de la gent jove, per tant hem de treballar-la en positiu i posar ahí els projectes per a compartir i compartir tot allò que feu vosaltres que és tan positiu. Jo crec que n'hi ha que donar-li la volta, no deixar que aquestes coses negatives pesen més que les coses positives que se poden traure de les xarxes socials. Una festa més amb tu, amb tu, amb tu. Una festa més amb tu, amb tu, amb tu. Estem amb la directora del CEFIR de València, Maria Teresa Vendrell, i li volíem preguntar, les pantalles sí, però el xoc de sempre també, no? Per suposant que sí. Les pantalles són importants perquè formen part del món on vivim i hem de conèixer-les, hem d'utilitzar-les, val? Però els xocs de sempre també, perquè a través dels xocs de sempre aprenem progressivament les habilitats que necessitem per a la vida. És com
a tindre aprenentatges adaptats a cada edat. Vale, moltes gràcies. A vos. Tenim ací a la directora del CEFIRE d'Educació Inclusiva, Mabel Villascusa. El projecte es diu Més paraules, més pantalles. És imprescindible recuperar la paraula? Moltes gràcies. Jo crec que sí, que la paraula és imprescindible, es comuniquem amb la paraula, necessitem la paraula per a relacionar-nos a la resta de les persones i la paraula transmet moltes emocions. Segur que teniu alguna paraula especial que quan la dieu o la penseu teniu un món d'experiències, de records i de coses boniques per a configurar el vostre món. Jo crec que la paraula és fonamental. Gràcies. Moltes gràcies. Estem amb Arantxa Valls, assessora del CEFIRE. Arantxa, què subratllaries d'un encontre com aquest? Doncs que és un moment molt bonic perquè esteu tots compartint i és un moment d'agermanament, de compartir experiències entre professorat i alumnat, en què que marca l'inici del curs i que fa pues, que tot el món estiga junt i que es celebri una festa que el que va generar amb aquest programa és són coses bones, sempre de compartir, d'acompanyar i d'agermanar. Moltes gràcies. A tu. Lluís, què suposa per als xiquets nous el programa Pigmalió? Home, jo crec que el programa Pigmalió, per a un alumnat nouvingut que arriba a un món tan diferent com és el de l'institut, sempre és una ajuda extraordinària i una ajuda molt necessària, la d'un altre alumne, no només dels professors i del personal de l'institut, sinó la d'un altre alumne que li faci com de germà major o fins i tot d'amic. Podries dir un exemple d'ajuda entre iguals que t'hagi impactat? Doncs dins del programa Pigmalió hi ha moltíssims exemples d'històries d'alumnes que han ajudat a resoldre conflictes o fins i tot a evitar sancions, però n'hi ha una que a mi m'agrada molt, que és d'un alumne meu, que es va trencar els dos braços i el seu Pigmalió major li va fer d'ombra totalment, li seguia a totes parts, ajudant-li en els deures, en totes les tasques que havia de fer, amb els exàmens, fins que va poder moure els braços i és una història molt bonica. Ens acompanya Pilar Pérez Esteve, orientadora de l'IES La Sénia i coordinadora, juntament amb Mònica Camiña, del projecte. Creus de veritat que aquestes iniciatives poden reduir l'assetjament escolar? Estic segura de que redueixen l'assetjament escolar perquè vosaltres sou responsables de que no hi hagi assetjament escolar i les tasques de prevenció són essencials. És a dir, si cada un dels majors cuida d'un menut, quan mira en el pati, per les escales, en el carrer, en el poble, si aquest xiquet està bé, mira també el que passa al seu voltant. Per tant, és una tasca de delegar la responsabilitat en els que sou de veres els responsables de que les coses funcionen, de que hi hagi benestar, de fer de l'institut un lloc amigable, on puguem aprendre moltíssim i sentir-nos molt acollits i volguts. Moltes gràcies, Pilar. Pilar, quins sentiments et provoca el començament cada any del projecte Pigmalió? Tu què creus, Pau? Me provoca moltíssima emoció. Molta emoció perquè ja fa 8 cursos i cada any pensem que sereu molt menys alumnes i menys professors i este any, fins i tot este matí, una profe nova m'ha dit jo vull ser d'aquest club. Són 34 professors, 200 alumnes, no sé, és un miracle i em provoca moltíssima emoció. Fins ací la primera festa Pigmalió del curs 2019-2020. S'acaben de formar els primers llaços d'una relació que, sens dubte, en alguns casos esdevindrà una bona amistat. La jornada ha transcorregut amb un sol més d'estiu que de tardor. Aquest matí, més llarg de l'habitual, s'acaba ple d'energia positiva de tots i totes les assistents. Molts preparatius, molta intendència i molta implicació. I una vegada més, la primera festa Pigmalió del curs ha reeixit amb èxit.
Això ha estat tot per avui. Agraïm la participació de tots i totes que amablement han atès els nostres micros. Amb tu, amb tu, els colors desperten rialles, gegants i nans estan preparats.